Estrafolàrium. Aquest és un any especialment fred a Berga. No fotia tanta rasca des de l'any 1004, quan el rei viking Sven I Barbapartida va envair tota la comarca amb només 3 homes armats amb escuradents. El doctor Edgar Gall es volia quedar al llit aquest matí, però la seva dona l'ha amenaçat amb fer-li un spoiler de Juego de Tronos. No, la casa la vaig pagar jo i me la quedo. Endavant. Passi, de seguida estic per vostè. Digues. El cotxe? Però si no tens carnet de conduir. Mira, fem una cosa. Queda't al cotxe i queda't a la casa, però també t'emportes els nens. Ara sóc un cabronà sense cor, no? Però si no són meus. Helena, per favor. Si són els dos negres. Bueno, mira, ja et trucarà el meu abogat. Apa, adéu, molt bones. Vostè dirà. Miri, és que és una cosa del Pompis i em fa una mica vergonya. Vergonya, no en tingui de vergonya, dona. A més, jo sóc molt liberal amb els temes del cul. Jo mateix em blanquejo l'anus 2 cops a la setmana. Doncs miri, el meu darrere és com si últimament tingués vida pròpia. Fa i desfà tot solet el que ell vol. No tinc absolutament cap control sobre ell. S'ha tornat completament autònom. Fa i desfà tot solet com vol. És com si el meu Pompis hagués fet una declaració unilateral d'independència de la meva esquena. Entén què li vull dir, doctor? Sí, bàsicament que se li escapen els pets. I aquests gasos fan olor? No mai. Ja sap el que tinc, doctor? No. Però miri, de moment li donaré hora perquè li operin el nas. Del cul ja em perdonen. No intenti entendre-ho, és lletra de metge. Vostè vagi a baix i li donaran hora. Hola, bon dia. Hola, bon dia. No ho sé. Ara ens ho mirem, tranquil, a veure què. Nen, pots sortir? Tens el que facis el paper per aquí. Perquè està aquí costat. Està preta, doncs molt bé, ho tenen tot a l'ordre.